Solsona compta amb una nova activitat cultural. Durant aquest estiu es poden visitar els gegants de Carnaval i els de la Festa Major en una visita guiada única. Es tracta d'una activitat molt demanada, i és que els gegants de Carnaval són els personatges més coneguts de la capital del Solsonès. Doncs les visites guiades ja han començat, estan disponibles fins a finals d'agost, tots els caps de setmana, i també a partir de la segona quinzena de juliol també en farem els dilluns, dimecres i divendres. O sigui que gairebé 5 dies a la setmana estaran disponibles. Els gegants de Carnaval es poden visitar al gimnàs de l'escola Arrels amb cita prèvia. En aquest espai, els visitants es poden endinsar en el Carnaval de Solsona, coneixent la història dels gegants, les músiques del mestre Joan Roure, les comparses i les bates de Carnaval. De fet, a l'exposició, a part del que són els gegants amb cita, hem volgut ensenyar una miqueta el món de les comparses. Si mireu al voltant de les parets del gimnàs, veureu que tenim una sèrie de domasos. Cadascun d'ells representa una de les comparses del Carnaval, que són una colla d'amics que comparteixen uns colors, comparteixen un disseny de bata. I també, ni que sigui una cosa que no es veu, també volem ensenyar bé les músiques. De fet, ja a l'exposició també tractarà una mica tot el cos musical dels gegants del Carnaval de Solsona, també per ressaltar la figura del mestre Joan Roure, que aquest any fa 100 anys del seu naixement. La visita guiada per conèixer els gegants de Carnaval, conduïda per Solsona Experience, també fa parada al quarto dels gegants, on hi ha els gegants de Festa Major que es poden visitar durant tot l'any. Els gegants de Carnaval són paròdia d'aquests, és a dir, sense els gegants centenaris o com elements, que fa centenars d'anys que els tenim aquí a Solsona, sense aquests no tindríem els gegants de Carnaval tal com els coneixem avui en dia. La nova visita per conèixer els gegants de Carnaval és un treball conjunt de l'Associació de Festes del Carnaval de Solsona, la Colla Gegantera, Solsona Experience i l'Escola Arrels.